Epi, Joana, què fas? No t'ho puc dir, perquè és una sorpresa. Si t'ho dic, ja no serà una sorpresa. És hora d'anar a dormir. No tinc son. Ta-txan! Que t'agrada, la sorpresa? A on vas amb aquest flotador? Demà m'on anam a la platja de Palma. No, Epi, Joana, no podem anar a la platja de Palma. Ah, clar, que hem anul·lat el pla de reconversió, Blas antic. No, no és per això, Epi, Joana. Ah, perquè els veïns mos tirarien tomàtics, eh? No, tampoc és per això. Ah, perquè el tramvia encara no arriba? No, Epi, Joana, és perquè fa fred.